Perfecte. Doncs començo, eh? Que hauríem de començar a dos quarts de dos quarts d'una. En primer lloc, vull agrair el que estigueu aquí i després també al CECE per haver-me convidat. Està previst que exposi el tema durant 30 minuts i els últims 15 minuts podem fer intervencions pel xat. El títol de la presentació és aquesta, és el dels models organitzatius individualistes, els col·laboratius. Sí que és veritat que jo crec que no descobrirem la sopa d'all, aquest no és el meu objectiu. Tampoc és el meu objectiu dir coses que no coneixem. En tot cas, seria potser ordenar un seguit de reflexions al voltant d'algo que crec que ens preocupa a totes i a tots que estem aquí, no? Bueno, ens preocupa d'aquella manera, no? I és el fet de que, per molt que ho intentem, doncs, introduir models de treball que siguin col·laboratius, sempre sembla, no, que hi ha alguna cosa que se'ns resisteix i que ens fa buscar alternatives metodològiques, però que, no, com que costa això de tirar cap endavant, no, el que és la col·laboració al seu moment més genuí. Jo crec que ara, a parlar d'aquest tema ara mateix, també penso que també és una oportunitat, perquè justament amb aquesta situació en la que estem ara, és molt experimental, no, des del punt de vista d'aquest tipus de coses, no? En un moment on realment, no, existeix una crisi deguda, no, aspectes relacionats directament amb la vida i amb la mort, doncs ens situa a tots en un plano diferent. Sembla com si hagués caigut la cortina aquesta de Matrix, no? I es deixés veure, no, una realitat que sempre s'ha tallat però que normalment en la vida quotidiana no la veiem, no? Potser parlar d'aquests temes ara, doncs, ens permet aprendre coses, no, per quan tornem després a la feina. Doncs començaré. Jo he fet una presentació que crec que és molt senzilla, però penso que m'interessa molt més reflexionar, no, sobre un seguit de coses que són els que deixaré caure, no? Explicaré per què es pensa actualment que costa, no, la col·laboració. Després comentaré també quins són els trets que ens defineixen com éssers bàsicament individualistes actualment, la nostra cultura. I després també apuntaré per on passaria des del meu punt de vista, doncs, de quina forma es podria treballar a poc i per donar una manera més estable, no, la cultura col·laborativa en les nostres organitzacions. Doncs, bueno, començant dient algo que, a veure si passa aquí, molt bé, que el model de pensament, no, que tenim nosaltres actualment, doncs, recordar que és el que m'ha agradat de la física del segle XVII, no? En el moment en què es va establir una relació entre de causa i efecte entre les partícules, doncs, bueno, vam veure que podíem predir el que passaria, no? I a partir d'aquí es va aplicar aquest model de relació causa i efecte, doncs, a tots els àmbits del coneixement, no? Inclús, no, als àmbits socials, als àmbits de la ment, no? També amb el tema social també hem de tenir en compte que nosaltres, com a grup, no, el discurs científic que tenim i amb el que es basa és que estem convençuts, no, de que els humans som més forts que qualsevol altre grup animal perquè hem desenvolupat una raó i hem reprimit una emoció, no? I això és el que es fa que realment estiguem, no, a dalt de la piràmide, no, alimentària, no? Aquesta idea de que bàsicament som raó reprimint emoció és un tema que ha estat ja fa temps, no? Que realment que no es veu que no és així. No és que siguem emoció, tampoc. Però diríem que raó i emoció interactuen, no? De tal manera que moltes de les nostres decisions inclús no sabem ben bé què les determina. No ho tenim ben clar, eh? Vull dir, si realment és un aspecte racional o si a vegades són aspectes de tipus, no, intuïtiu, emocional, no? Que són les que determinen bàsicament el que decidim o que prenem les decisions, siguin del tipus que siguin. El fet és que nosaltres, com a societat i al marge, no, del que digui l'acadèmia, no, doncs, continuem pensant que realment el món físic funciona com una màquina, eh? Vull dir, tots som peces, no? De fet, nosaltres intentem entendre el món que ens envolta així, com si fos una màquina, no? Com peces, no? Com engranatges, no? Que, no, s'alimenten els uns als altres i produeixen, no, pues, processos de treball que acaben, no, amb resultats concrets, no? I això passa, doncs, tant
amb les partícules, com amb els organismes, com amb els individus, com amb la societat. Vull dir, intento entendre-ho tot com una màquina. De fet, aquí hi ha una reflexió que jo també us convido a pensar-hi, i és que els nostres sistemes organitzatius, les nostres cultures organitzatives, de fet, es pensen com a màquines. Nosaltres venim de models industrials, no? En el qual pensem que l'organització funciona com una màquina on les persones no deixen de contribuir com en engranatges, no? En els seus processos, no? El funcionament d'aquesta màquina. No? De fet, la idea i la gestió de recursos humans normalment és més una gestió de recursos que una gestió d'humans, eh? En el marc dels models organitzatius més extensos. No dic que això sigui així a tot arreu, però diríem que és el més habitual. No? Amb aquests models organitzatius que se senten com a màquines, hem de pensar que les màquines no tenen vida i que, per tant, paraules que s'han posat en boga últimament, com poden ser paraules, com pot ser plenitud, no? Que és una paraula que en parla la Lu amb el seu llibre de reinventar les organitzacions, o paraules que tenen a veure, com, per exemple, paraules com creixement, o paraules com benestar, o paraules com comunitat. La paraula comunitat, no? Que és una paraula que pertany a un camp semàntic diferent, no? Són grinyolen, eh? Encara que no ens agradi, encara que no sabem per què, però grinyolen molt en els marcs, no? Organitzatius, culturals, mecanicistes, als quals estem acostumats, no? Que conformen la nostra cultura. No? Doncs el món físic, per nosaltres, com a societats, no? Funciona com una màquina i normalment l'entenem separant les seves peces, no? Analitzant-ho a la taula d'operacions, obrim els cossos i entenem el funcionament d'un cos a partir de la interrelació entre els seus membres. I aquesta és la forma nostra, no? Bàsicament, que pensem, no? Que és així com comprenem la realitat. Entendre les parts per entendre-ho tot. Això, vulguis que no, posa sempre el focus d'atenció en l'individu, en la part. En la part com a cosa en si, cosa que té un valor en si mateix. No? I, com, no? I aquesta individualització, no? Ha creat, no? Amb aquesta manera de pensar nostra, doncs, realment, no? Una cultura individualista, no? Una cultura on realment el que busquem és el creixement de la part. No? I l'important, no? És la part, no? Respecte al tot, no el tot respecte a la part. Aquí també és interessant, no? Pensar en aquest moment actual la diferència, no? Que hi ha, no? Ara que ha sortit i surt, no? La idea, no? De l'individualisme, no? Que hi ha persones, és una anècdota, no? Hi ha persones que es pensaven que la màscara o es posen la màscara, no? Per no infectar-se, quan realment la màscara no és per no infectar a fora. Vull dir que és el que ens diferenciaria, no? A una societat molt individualista que centra, no? El tema de l'individu, és el fet de què és el que no vull rebre, no? De societats, no? En altres llocs, no? On realment centren més la idea en la comunitat, que és, no? Que és el que no exporto cap a fora. Vale? Aquesta seria la primera idea. Hem de pensar que aquesta cultura individualista, doncs, es transforma en nosaltres, les persones creen les cultures, però són les cultures, no? La que es transformen a les persones. És a dir, és molt difícil que nosaltres puguem remuntar amb metodologies i a curt termini cultures, no? que a més a més progressen cap a l'individualisme. No? Quins són els trets que realment, per exemple, no fan, ens fan veure, no? L'individualisme en les nostres organitzacions? Un és que la individualitat està lligada a l'estatus. Vull dir, en la mesura en què tu necessites menys a la resta, tens més estatus. Si tu et pots banyar en una piscina individual, tens més estatus, no? Que si t'has d'anar a no, una piscina col·lectiva, si tu et pots traslladar amb el teu vehicle, no? És menys estatus que si et traslladas amb un vehicle que és, perdó, amb un vehicle públic tens més estatus que si vas amb un vehicle que és el teu propi, no? Vull dir, la individualitat va lligada a l'estatus. Si jo puc viatjar, no? Cap a fer un viatge transoceànic, puc escollir, no? La meva pel·lícula, no? Puc escollir la música que vull sentir, no? I tinc el meu lloc diferenciat, no? El qual fa que em senti que hem progressat, no? Realment, i que estem millor, perquè jo puc ser més individu respecte a la resta. No? Això, no, el progrés, bàsicament està marcat pel grau d'individualització, pel grau en què una persona pot creure, no? Sigui veritat o no, que pot existir al marge de la comunitat a la que pertany. Vull dir, això es basaria bàsicament en el progrés, no? I aquest és un tema que el tenim instal·lat. O sigui, per molt que treballem, parlem de col·laborar, per molt que parlem de comunitats, realment nosaltres, no? Estem invertint esforços, no? Per individualitzar-nos. Un altre aspecte important també tenir en compte és la competitivitat, no? Parlem d'escenaris col·laboratius,
no? Però, en canvi, nosaltres tenim sistemes competitius, no? I el valor i el reconeixement, no? Es dona, no? A qui competeix. No, normalment no a qui col·labora. Ja insisteixo, ja estic parlant entre de blancs i negres, jo sé que això hi ha variacions, però diríem que el model del que venim, no, és un model bàsicament competitiu, no? Com diu algun col·lega, nosaltres no, de petits no ens premiaven per treballar en grup, ens premiaven per ser els millors de la classe, no? Llavors aquesta idea també està arrelada amb la nostra manera de funcionar, no? A el que nosaltres ens surt de manera, no? Un altre aspecte també important és que col·laborar, d'alguna manera, és cedir, no? Què dius, però cedir què vol dir? Bueno, doncs cedeixo aspectes propis, col·laborar m'obliga, doncs, a acceptar una altra idea que sigui diferent a la meva, a posar-me, no?, en un altre plànol de, no?, de perdre protagonisme, no?, o inclús a compartir el reconeixement, no?, respecte al que fem col·laborativament, no? O sigui, col·laborar fa que l'ego, no?, que és un element, no?, que és molt propi cada vegada més de la nostra cultura, tan centrada en aquesta marca personal, corre el perill de diluir-se a l'altre, no? Per tant, col·laborar és maco de dir, però és difícil de fer si no es creen unes condicions que a mi em generin confiança, no?, de que realment el meu ego no sortirà, no es diluirà, en el comú. I aquest és un altre aspecte que també hem de tenir en compte i que també s'eleva, no?, com una resistència intangible, no?, al treball col·laboratiu. La desconfiança, no? La desconfiança diríem que és la base. Ara fa poc he tingut una reunió amb un equip directiu d'un ajuntament i comentaven que realment, no, si aquelles reunions havien de ser per guanyar confiança, llavors, és un element que és recurrent aquest, no? Fa uns anys, la Marjorie Kelly va publicar aquest llibre, el trec simplement a tall d'exemple, no? I ella deia que era en el moment de la crisi del 2008. Ella deia que les persones, les polítiques i les empreses es podien, en principi, com dividir en dos grans grups, no? Hi havia persones, empreses i polítiques que són extractives, és a dir, allò que són empreses, persones i polítiques que basen la relació amb allò que poden treure de l'altre, extreure de l'altre, no? I hi ha persones, empreses i polítiques que són generatives, no? Vull dir que són les que basen la seva relació amb allò, no?, que poden aportar a l'altre. Bé, la nostra cultura està molt impregnada, d'aspectes fortament extractius. De fet, això a nosaltres ens han aconsellat moltes vegades, no? Els consells han sigut de caràcter extractiu, no?, d'intentar treure el màxim de qualsevol situació. Inclús, a vegades, hi ha un valor amb això, no?, de qui pot treure més, no?, d'una situació determinada, no? Pues aquest, pues, és el més llest, el més intel·ligent, el més important, no? La pèrdua de control. Vull dir, la col·laboració, per exemple, a nivell amb estructures verticals, pot generar amb alguns individus, amb algunes persones, no?, una por a perdre el control, no? La verticalitat sempre, no?, és més fàcil, no? I, no, no és fàcil tampoc, però moltes vegades va lligada a la desconnexió de les persones, no?, desconnectar-les, no?, per un allò d'on divideix i vençaràs, no? Aquesta idea també és una idea més que tenim aquí. I després, si tenim una orientació de resultats de l'entesa, no? Per exemple, pensem que conversar, les reunions de treball, no?, o treballar en grup, no?, absentar-se de la taula de treball, no?, o el treball transversal, és un tema que fem quan no tenim coses més importants, perquè al final és una forma de perdre el temps, no? I encara que ho neguem contínuament, les dades o l'evidència ens diu que realment això, doncs, no, si no hi ha una inversió gran de recursos, no, sinó que quan apareixen coses importants, no?, doncs això és el que ressenteix més, no? No, aquesta és una forma, no, de formar part molt de les nostres cultures corporatives. A veure si vaig una mica més de pressa, perquè em queden 15 minuts. Però aquesta és la idea principal que us volia dir, no? Nosaltres, ara darrerament, està apareixent molta literatura, no?, que ens diu això, no?, que sense interacció no hi ha vida, per exemple, no? Fa cosa del 2016 va sortir aquest llibre, L'antropologia del cervell, de Roger Bartra, que és un antropòleg que ha introduït l'antropologia a les neurociències, que ell explica, no?, ell i uns altres expliquen com realment nosaltres no tenim un cervell, sinó que en tenim dos, no? Un és el que està dins del crani i un altre és el que està fora del crani, no? Que és la nostra cultura i les altres persones,
No? Diu, la nostra forma de pensar, la nostra forma d'actuar, no es deu simplement al funcionament del nostre cervell individualitzat dintre del crani, sinó que sempre es deu en relació amb els altres, amb el cervell exterior del nostre crani. No? O sigui, nosaltres contínuament estem establint relacions endoexocranials. Sense aquest exocrani nostre no som res. No? Qualsevol idea que tinguem nosaltres sempre és la reconstrucció, no? O sempre és una reinterpretació o un ajust o una recolza, no? Sobre, no? Altres idees que ens han vingut a nosaltres i van i reverteixen amb aquesta xarxa cap al fora. Això està demostrat, diu, això no és un tema tampoc metafòric, sinó que inclús és un tema físic. No? Pot haver-hi malalties vinculades amb aquesta desconnexió endoexocranial. Després, aquest aspecte, no? També es desenvolupa des dels altres punts de vista. Aquesta noia és la Susan Simard, aquest és un TED Talk que recomano molt, no? Si teniu temps podeu veure'l. Ella es dedica a treballar en boscos. Ella diu que nosaltres coneixem un bosc, el coneixem així. No? Pensem que un bosc és això, és un conjunt d'arbres, matolls, falgueres, no? I tota, no? La biodiversitat que el complementa. Diu, però això és una forma de veure el bosc, no? Veure'ls així com individus. Diu, però un bosc el podem veure sota terra. Si el veiéssim sota terra, un bosc seria així. Diu, normalment totes els fongs creen xarxes micelials, no? Amb els seus micelis creen xarxes a les quals es connecten les arrels dels arbres, de tal manera que quan un arbre li falta carboni, està a quilòmetres de distància, un altre, no? Doncs li pot aportar. Diu, sota terra no existeixen individus, sinó que existeixen interrelacions. No? Això fa, no, que des de la biologia, no, es digui, no, que no existeix individu dins de la biologia. O sigui, la veritat fonamental és la relació i la interacció. Sense elles, la vida s'acaba. O sigui, nosaltres, humans, no ens interrelacionem perquè siguem humans. Ens interrelacionem simplement perquè estem vius. Vull dir que és un nivell, hem de baixar un nivell més a baix, hem de ser més humils respecte a aquesta capacitat nostra. No? Vull dir que és, la relació i la interacció és estar totalment vinculada, no, és inherent a la nostra pròpia naturalesa. Llavors, si què suposa, no? Dius, hem de fer un canvi d'enfocament. Dius, Manel, hem de passar de l'enfocament individualista a l'enfocament col·laboratiu. Llavors, què suposa aquest canvi d'enfocament? Com es fa això? No? El primer que hauríem de fer, o des del punt de vista, és primer convèncer-nos d'això. El primer que hem de fer és creure'ns-ho. Jo crec que de vegades em sembla que fem afirmacions de les coses on estem absolutament convençuts. Això es veu clarament quan van les coses, no? Quan hi ha urgències. Quan hi ha urgències, certes coses que considerem importants o considerem importants deixen de ser-ho. No? Aquest tema és un tema del qual ens hem de convèncer. No? No? Que les persones col·laboren, comparteixen i transfereixen coneixement de manera espontània. Vull dir, al marge de que nosaltres, no, fem coses perquè ho facin, no, les persones ja ho fan espontàniament. No? I moltes vegades una bona acció és deixar que facin i no instal·la elements que dificulten que ho puguin fer. I un altre aspecte que també hem de tenir en compte seria el fet d'alliberar la cultura corporativa dels seus inhibidors. Vull dir, si nosaltres tenim la col·laboració instal·lada com a éssers vius, igual que el tema de transferència de coneixement, no? Potser el que hem de fer no és tant incidir en que les persones aprenguin a transferir coneixement o aprenguin a col·laborar, sinó el que potser hem de fer també és mirar quines coses tenim en els nostres escenaris, en la nostra arquitectura organitzativa, no? Que inhibeixen això. No? És igual que els reflexes amb els nens petits. Vosaltres sabeu que els nadons quan neixen tenen un seguit de reflexes. Doncs, no? Pues amb un nadó, si li poses, no, el dit, tanca la mà, no? O tenen un reflexe de succió quan li fem això d'aquí, i aquests reflexes desapareixen, no? A mesura que el nadó es va frontalitzant i va augmentant el seu còrtex. Dius tu, els reflexes han desaparegut amb nosaltres? Dius, no han desaparegut. Si nosaltres, no, arribem a una edat determinada o a un moment determinat on ens demenciem, veurem, no, que l'exploració neurològica, quan ens toquin aquí, tornarà a sortir aquell reflex de succió i hi haurà el grasping, no? O que, no, quan ens posin la mà així. Llavors, dius tu, llavors aquest reflex que torna a aparèixer? Dius, no, aquest reflex el que passa és que s'allibera. Vull dir, nosaltres, quan madurem, no, augmentem matèria gris, capes i capes i capes i capes de cort al nostre cervell, que el que fa és inhibir els reflexes primaris. No? I quan ens demenciem, aquestes capes es disminueixen, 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 de tal manera que els reflexes primaris que sempre han estat allà tornen a sortir. No? Llavors, aquesta sí que seria una metàfora per explicar que realment el col·laboratiu
està per sota, el que hem de revisar és quins aspectes de la nostra cultura organitzativa estan tapant i reprimint això, no? Que hauríem d'eliminar perquè això pogués alliberar-se. Aquesta és la idea que jo volia transmetre amb això, no? Com fer-ho? Una seria, doncs, convencent-se d'això, introduint el nou enfocament, llavors això vol dir actualitzar-se, vol dir llegir, no vol dir llegir assaig, vol dir llegir tot allò vinculat amb aquest tipus de coses. Al final recomanaré una sèrie de literatura, i després observar, no? Hem d'observar amb mirada d'analista, no? Què és el que passa al nostre entorn. Ara mateix tenim un bon moment, ara mateix estan sortint espontàniament, no? En espais de col·laboració, tot això ho hem de recollir-ho, perquè això ens dona una informació real sobre el que realment existeix a fora, no? Pues una altra cosa és controlar l'ego, no? L'ego nosaltres l'hem de posar a ratlla, perquè a més ego hi hagi al davant nostre, més gent hi cap. Vull dir, a mesura que tu desinfles el teu ego, més gent hi cap. Això no vol dir que si fos entès, no? Com un tema així molt esotèric, però hi ha un cultiu del jo, no? Que no em permet veure l'altre. I això vol dir, doncs, que hauríem d'introduir, no? Aspectes vinculats, no? A l'autocrítica, no? Avaluant-se, sistemes d'avaluació, avaluar les nostres reunions, no? Avaluar el treball en equip, avaluar com treballem amb els projectes en el Departament de Justícia. Concretament, el CECFE impulsa també un tema que són projectes amb valor, no? On hi ha un element, no? En el si del projecte també hi ha mecanismes d'autoavaluació, no? De com ho han fet, no? Per poder aprendre d'això i poder millorar. Després, afavorir la reciprocitat, no? Però hem de contestar els mails, hem de dir, no? Hem de fer coses concretes, no? Si jo obtinc alguna cosa, he de tornar alguna cosa, hem de crear aquesta cultura del tornar, i sobretot també hem de desenvolupar l'escolta. Vull dir, la comunicació no es basa tant en el que dic jo, sinó que es basa ara mateix en que vosaltres intenteu fer el possible per endevinar què vull dir jo exactament, no? Perquè jo tinc una idea al cap, no? Que intento traslladar amb el meu vocabulari pobre, no? Però vosaltres intenteu captar aquesta idea que jo tinc al cap a través del meu vocabulari. Per tant, aquesta actitud receptiva és importantíssima en el procés de comunicació. Això hem de qüestionar, que la tinguem contínuament, no? I això ho hem de potenciar, no? Com hem de potenciar la comunicació conscient, no? I hem de deixar d'agredir-nos quan parlem, i quan parlo d'agredir no em refereixo a insultar-nos, no? Que també, sinó tots aquests elements que generen petites agressions, no? Petites frustracions que generen violència. Per exemple, no mirar-nos a la cara, quan ens parlem en una reunió, o interrompre'ns, o no calcular l'efecte de les paraules, no? No triar la paraula abans de dir-ho, no? Amb allò que ens van ensenyar de petits, no? Allò que tinguis al cor ho tinguis a la boca, doncs no. El que tinguis al cor no ho tinguis a la boca, filtra-ho, no? I si no m'ha de portar valor, doncs no m'ho diguis, no? Perquè hem de parlar en funció del valor que aporti el que has de dir, no en funció de la meva necessitat. És que jo tinc la necessitat de parlar, tinc el dret de parlar perquè tinc aquesta necessitat. No, no. Tenim l'obligació d'aportar un valor, no? Aquesta necessitat de parlar és una necessitat teva, però realment no forma part del procés de comunicació. Una comunicació conscient, no? Això també afavoriria el tema de la col·laboració, no? I després, sobretot, també potenciar els escenaris oberts de diàleg, intercanvi, punts de vista entre les persones. D'això ja en tenim molta experiència, comunitats de pràctica, el CECFE, per exemple, és un referent, no? L'Agència de Salut Pública de Catalunya, que avui també està aquí present, també és un referent en aquest tema, no? Equips de projecte autogestionats, no? L'Institut Català d'Energia està impulsant equips autogestionats que també busquen, no? Que a partir de l'autogestió i del compromís i de la propietat de les persones sobre el projecte, no? Les persones també elevin, no? El seu nivell de col·laboració. O, per exemple, els gimnasos de la col·laboració, espais físics, no? On la gent, quan es troba a dintre, canvien les estructures, tenen permís, no? O estan obertes les seves estructures de relació, com ho té l'UPC. Si voleu coses d'aquestes, preguntant aquí, obtindreu informació, perquè aquestes persones estan totes molt obertes, no? A compartir el seu. És a dir, hem d'obrir escenaris de transformació. Jo utilitzo la metàfora de la placenta perquè una vegada em comentaven de dir, què hem de col·locar? Diu, de quina manera podem transformar cultures verticals en aspectes horitzontals com és el col·laboratiu? Perquè hi hagi col·laboració ha d'haver-hi normalment una connexió, no? Que permeti una confiança i una certa horitzontalitat. No dic que tingui que ser certa horitzontalitat, totalment, no? Perquè pot haver-hi col·laboració també amb la verticalitat. Diu, bueno, el que hem de fer, diu, si, per introduir, no?
si cada vegada que introduïm un cos estrany, no? amb un cos, no? Aquest cos, el cos té tendència a expulsar-ho, no? O mor, no? I hem d'amputar. Només hi ha una manera d'introduir algo diferent, no? Amb un cos, no? De tal manera que no l'expulsi, que és, per exemple, amb una placenta. No? La idea de la placenta ens parla de la forma, no com un cos determinat, però de les nostres organitzacions verticals, no? Poden introduir un embrió d'horitzontalitat sense que les afecti, sense que les mati. No? No tot el contrari, sinó que fent, no, que, a veure, aquí, fent que, no, aquest seria el, no, la placenta organitzativa, aquest seria l'embrió d'horitzontalitat, fent que a dintre les persones puguin desenvolupar competències, no, que no es poden desenvolupar fora d'aquesta placenta. Per exemple, les comunitats de pràctica o els equips autogestionats són realment embrions, no? Que estan dins d'organitzacions, no? Que han construït una placenta al seu voltant perquè allà dintre puguin, la gent pugui mantenir relacions diferents i puguin alliberar-se, no? D'aquestes tensions o d'aquests inhibidors del treball col·laboratiu i d'altres coses, no? Que normalment estan fora de l'organització, no? D'aquesta manera, no? L'organització, doncs, el que fa, no? És dir, envia nutrients, no? Amb aquest embrió, i aquest embrió suposa sempre, no, un futur per a l'organització, no? Jo vol alimentar alguna cosa que la millora, no? Que agafa coses d'ella i a més la millora i representa el seu propi futur. D'acord? Doncs aquestes serien les idees, ara són, ja ha passat els meus 30 minuts i anat de bòlit. Si voleu comentar alguna cosa. Aquí teniu unes lectures interessants, perdoneu, no? Que ja ho tindreu. Aquest és el llibre del Roger Bertrà. Aquí hi ha un altre llibre que també té a veure també amb la ment estendida, vull dir que també és una idea complementària amb aquesta idea anterior dels sexo-cervells. Recomano moltíssim, moltíssim a la Modena Hernando, amb la fantasia de la individualitat, la recomano moltíssim. Ella és una arqueòloga de la Complutense de Madrid i aquí és un llibre fonamental. Mireia, que sé que estàs per aquí, també igual ja el coneixes, no? Amb temes de relacions de gènere, no? De poder i gènere entre la societat i també tracta molts temes de, no? Desenvolupa molt bé el tema de la individualitat des d'un punt de vista acadèmic. Tenim el llibre també de La vida secreta dels àrboles, no? Aquí s'explicaria tot aquest tema de les arrels i també es poden treure moltes idees inspiradores, no? Cap a les nostres organitzacions. Tenim el famós llibre de la LUC, de reinventar les organitzacions, i finalment un clàssic ja, no, per algú que vulgui aprofundir amb el tema del treball col·laboratiu, que seria aquest del Pingüí i el Leviatán, no, on hi ha una bona síntesi de les diferents idees i opinions, no, científiques i intel·lectuals, no, a nivell mundial sobre aquesta temàtica. Voleu fer alguna pregunta? O voleu dir alguna... Sí. Bueno, em pregunten aquí que com desinhibir inhibidors en organitzacions molt jerarquitzades. Bueno, hauríem de saber... Jo crec que aquí hi ha una cosa, Dani, que jo penso que és... A veure, aquesta és una pregunta... sabem que no es pot respondre així fàcilment, no? Però sí que podem saber coses. Per exemple, nosaltres sabem que les cultures no es canvien d'un dia per un altre, i les conviccions tampoc. No? I a més, això produeix incertesa en les persones. Una persona no canvia d'idea simplement perquè el convenci algú. No? Si el que hi ha molta gent que li convenç un discurs i ràpidament n'obliden, perquè canviar d'idees vol dir canviar tot el teu entorn, canviar tota la manera teva de fer, i canviar la manera de fer teva és canviar tot el que t'envolta. No? Això passa amb una persona, passa amb un equip, passa amb un rol professional, passa tot arreu. Llavors, per incidir en com desinhibir els inhibidors més potents de les cultures organitzatives, no? Necessitem tenir, bàsicament, temps. No? Llavors, aquí, això són elements, són projectes de tipus estratègic. Vull dir, no són coses tàctiques d'un any, no? Sinó que són, el canvi de cultura és un tema estratègic, és un tema d'erosionar, d'anar picant, de molta freqüència, de molta convicció, no? Molt amable i, a més, ajustant-ho molt a la cultura ja existent. Per això parlem de les placentes, perquè la placenta no suposa, vull dir, una agressió directa a la cultura, sinó que s'han de crear espais que no agredeixin, no, amb aquesta verticalitat i amb aquestes persones que poden tenir més por o menys capacitat de risc,
no? Perquè al final, quan parlem dels grans inhibidors centrats en les persones, parlem de por o, no? I manca de capacitat de risc, por, ho dic perquè, no? Perquè som organismes, no? Llavors, sinó que el que hem de fer és crear, no? Espais de confiança, no? Que no es vegin com agressius, no? Vull dir que per això parlem de les placentes. Una vegada algú em deia, diu, Manel, diu, llavors, diu, això seria com col·locar troians, no? Com col·locar troians a dins d'una organització. I a mi em semblava que la metàfora del troià no era l'adequada. Perquè, a veure, diu, a Troia va haver-hi una guerra. No? I aquí no estem parlant d'aquest tema tampoc, no? A Troia es van inventar un cavall que era una mentida. Nosaltres estem parlant de mentides. A través d'una mentida van introduir uns individus, van introduir un model a dins d'una ciutat i, a més, el resultat va ser devastació. La idea no és aquesta, la idea no és entrar a devastar, la idea no és entrar a... La idea és reconstruir des de dintre, a poc i, a més, buscant la complicitat del teu entorn, la idea de la matriu. No? Això vol dir que necessitem temps i paciència. No? Llavors, a poc anar entrant-hi, a poc, no? en petits projectes, molt petits, no? Bueno, ja ho manteneu, no? L'Anna pregunta, a veure un moment, que estic llegint aquí les comentaris que esteu fent. Bueno, algú comenta si després de l'epidèmia, bueno, demà teniu una presentació de l'Òscar Dalmau, que a mi em sembla que serà molt interessant, que ell parla de com podem aprendre d'aquest moment actual, que és un moment molt singular. De fet, és un moment que qualsevol amenaça té en el seu nucli una oportunitat. Vull dir que, llavors, quina és l'oportunitat d'aquest gran moment així desastrós, no?, que estem vivint? Pues, potser justament és aquest, no? Potser és el que comentava abans, de que caiguin, no? De que veiem coses, no? Veiem coses que normalment no les veiem, estem sols, perquè no tenim el contacte, perquè el de cada dia, no? Pues no està, perquè hem sortit de la nostra zona de confort per situar-nos en una zona d'aprenentatge, perquè ens han expulsat de la nostra zona de confort i estem a la nostra zona d'aprenentatge. Jo crec que sortir d'aquesta epidèmia a nivell d'organitzacions podem aprendre de l'interès que posem en fer-ho, no? I això no, o sigui, no aprendrem perquè sí. Aprendran les persones, però no necessàriament aprendran les organitzacions, sinó que aprendrem a la mesura en què com a equips ens detinguem, no? I dediquem poc temps, no cal molt, però el temps suficient a treure lliçons d'aquest moment, tant en com col·laborem, com ens relacionem, de quina forma ens donem suport mutu, com maniobrem, no? Quines lliçons hem après d'aquest moment i així podem aprendre. Estic llegint. No, jo tampoc. L'Anna diu que no creu que el canvi que vingui després de l'epidèmia sigui un canvi ràpid. Jo tampoc ho penso. Jo crec que potser sí que hi ha coses que canviaran, no sé. S'han posat de manifest en alguns llocs, doncs que hi ha certs procediments que potser es poden millorar, no? O algunes coses que potser es poden fer, jo què sé, per exemple, en videoconferència, no? I tornarem d'una manera a caure o a buscar, doncs allò, no? Buscar la rutina de la qual partim, perquè la rutina és la nostra zona, el que comentava, la nostra zona de confort, i la zona de confort és de confort no perquè passin coses bones, sinó bàsicament perquè no hi ha incertesa. Nosaltres tenim tendència a fugir de la incertesa. Per això comento que ara és un bon moment, per preguntar-nos, què és el que fa que col·laborem, què és el que fa que em senti realment implicat, què és el que fa que em senti en equip, què trobo a faltar del meu directiu, no? En quant a la forma de dirigir-me, no? Perquè aquí hi ha molts casos, hi ha persones que no donen instruccions, hi ha persones que no donen instruccions, hi ha gent que està atenta, hi ha gent que no està atenta als seus equips. Què estem aprenent en aquest moment de la relació o del valor que aporta, no? La persona directiva, per exemple, als seus equips, o el treball en equip, no? De quina forma els membres d'un equip no s'aporten suport mutu en aquesta situació? Com s'empatitza, no? Amb la singularitat de cadascú? Com estem aprofitant el talent? Jo crec que si no parem l'atenció amb això, realment no aprendrem, no? El tema de l'ego entre els directius, com el resolem? Pregunten. Bueno, jo diria com el resolem tots, Anna, perquè jo no penso que sigui tampoc un problema de les persones. Nosaltres, el nostre model social,
alimenta els egos, i a més es basa en l'existència de l'ego. I és normal que, si volem tirar cap endavant, encara que per sobreviure al nostre propi entorn, tinguem aquest tema de l'ego. Bueno, aquest tema és un tema que també jo penso que, jo crec que la idea ja ho anem fent a poc, estan introduint-se en algunes pràctiques, no crec que sigui suficient. Potser des del punt per aquells responsables de desenvolupament, potser és un tema, no?, en el qual es podria parlar de quina forma a poc es van introduint formacions o accions, no?, que estiguin adreçades a fer perdre la por, no?, respecte al què es pensarà de mi, no? O sigui, o també adreçades també a que les cultures organitzatives s'admeti l'errada o el fracàs, no?, com una oportunitat també d'aprenentatge. Jo crec que aquests temes, com deia abans, són temes estratègics, no penso que siguin impossibles, però tampoc penso, no?, que siguin fàcils de resoldre, no?, perquè tenim tot un sistema i tota una cultura social, no?, molt, molt globalitzada, no?, que justament ens tenim a sobre, no? Llavors, treballar-ho això vol dir treballar-ho des de dintre, primer des de la convicció personal, per això deia Anna que potser una bona manera de fer-ho és començar fent-ho nosaltres, no?, a nivell individual, no?, i després també mirant, no?, de quina manera es pot instrumentalitzar o es pot, no?, crear, doncs, no?, una estratègia per això. La Mireia diu que no podem esperar que tot vingui de dalt. En el nostre petit reducte hem d'introduir canvis. Jo crec, Mireia, que també estem d'acord, de fet, el que estava dient fa poc, anava amb aquesta línia, anava amb aquesta línia de dir que si hi ha algun canvi i vostès poden influir, no?, en el nostre entorn, ho hem de fer, però una forma fàcil d'influir en el teu entorn més immediat és canviant tu. No? En el moment en què tu canvies de posició, la gent ha de canviar l'orientació de la seva cara. No? Llavors, si tu canvies, no?, però és canviar el que costa, no?, perquè això vol dir, no?, adquirir, vol dir aprendre, no?, i aprendre, no?, com sabeu bé, vull dir, una lliçó, no?, és una lliçó apresa quan canvia comportaments, no simplement és adquirida, no?, aquesta xerrada que hem tingut aquí, aquest intercanvi que estem fent d'idees, vull dir, poden ser un intercanvi de lliçons adquirides, no?, només es convertiran en lliçons apreses quan això realment canviï la nostra conducta. Bueno, esteu formulant aquí moltes preguntes així que són, no?, de fons, de profunditat. I sí, bueno, diuen, totalment d'acord, diu, però si fomentes el canvi i t'arriben inputs i ordres contraris a aquesta forma de treballar, què? Diu l'Anna, no? I sí, no? Però jo per això comentava al començament que una gran part de treballar, no?, amb aquest canvi d'enfocament es triba en la convicció. No? És la mateixa convicció que tens amb els teus fills, no? Tu amb els teus fills els eduques, no?, confiant en que un futur que potser no veurem, no, pues ells, no?, tindran, no?, una determinada forma de comportar-se, perquè tens aquesta convicció, no? I això farà que tu tinguis paciència i perquè tu realment et donis, farà que tu realment obtinguis el reconeixement de tu mateix. Que és l'altre aspecte, és l'altre aspecte vinculat a l'ego que comentava abans, i és que l'ego sempre necessita del reconeixement extern, no? L'ego sempre necessita d'atenció externa. Una forma de reduir aquest ego nostre, no?, és en el moment en què realment el reconeixement el dones tu. Vull dir, en el sentit de dir que jo crec que actuo com he d'actuar i només per això, no?, a mi em fa que pugui persistir, em dona combustible per persistir. Si jo, les meves actuacions depenen, no?, d'allò que em ve de fora, no. I altra cosa és entendre també, no?, entendre, jo diria que discriminalitzar a les persones, no? Sinó que entendre que és un efecte de cultura construïda, no? És el que comentava abans, nosaltres partim d'un, venim o estem immersos en un model mecanicista, no? Venim, no?, d'un element industrial on valorem, no?, el que és útil i pràctic i medible, no? I tot allò que no és així, no?, està bé per a l'hora de sopar, però si no, no entra, no entra la lògica dels indicadors, no entra la lògica de lo que es pot, no?, de lo que realment és seri, no? Llavors, aquest model existeix. Llavors, això és molt, no podem canviar-ho, no?, amb una intervenció o potser amb una vida. Però sí que podem fer coses, no?, al nostre voltant més immediat. Aquestes coses al nostre voltant més immediat potser és on hauríem de concentrar-nos i centrar-nos, no?
El xat que esteu fent realment és un exemple, d'aportacions, és molt ric. A veure si també el podem guardar, tot això, perquè realment aquí totes les aportacions que estan sortint aquí al costat doncs s'agraeixen, no? Molt bé. Molt bé, és la una ja i quasi 10 minuts i ja m'excedeixo del temps que ens han donat. Moltes gràcies per escoltar-me i bueno, espero que almenys ja hi hem passat una bona estona. Val? Pues gràcies, eh? Cuideu-vos, que vagi bé.